Acabes de presentar la teua dimissió dels càrrecs que tenies de regidor a l'Ajuntament de Càlig. Explica'm els motius. Bueno, els motius fonamentalment són els que jo he presentat per escrit avui mateix, és que dels acords de govern que nosaltres, entre els dos grups polítics, PP i l'agrupació electors, havíem arribat a acordar, sembla ser que ara aquests acords, entre cometes, se volen incomplir i no estan dispostos a dur-se a terme. La pedra fonamental de tot això, el primer escull, evidentment, era el tema del camp de golf. En el seu moment havíem comentat que no estàvem dispostos a cedir en el tema de... a cedir, no estàvem dispostos en aquest macroprojecte i la urbanització anexa que comportava, la nostra negativa a l'aprovació del camp de golf. Si més no, incloure-la el que seria dins d'un plan general. I evidentment això és el que nosaltres portàvem a terme. I ara ens hem trobat que una volta ja està redactat pràcticament en el plan general, són el Partit Popular que han canviat la postura, han canviat la posició i pensen que ara seria convenient per al poble de Càlig el que seria el camp de golf. I nosaltres, evidentment, per ahir no ens pareix del tot ètic ni coherent. Nosaltres en campanya electoral vam dir que ens oposàvem totalment i ho continuarem fent. El que seria el golf més el PAI que ve adossat. El teu suport com queda a la governabilitat de Càlig? Ara continuarà governant el Partit Popular, el que passa que governarà en minoria, ara tenia la majoria absoluta. Cal recordar que el Partit Popular no va guanyar les eleccions, vam ser nosaltres que li vam donar el recolzament, evidentment, per uns pactes d'estabilitat i aquests pactes, evidentment, s'han trencat. Ara nosaltres l'única cosa que ens queda és passar al que seria l'oposició. Pensem que farem l'oposició que ens pertoca i el PP continuarà governant suposem que governarà en minoria. Estareu a l'oposició fins a final de legislatura o considereu la possibilitat d'algun pacte amb els socialistes? De moment, per part nostra, l'única cosa que contemplem ara de moment és estar a l'oposició. Evidentment, nosaltres, el Partit Socialista era qui en l'anterior legislatura governava. Si nosaltres vam votar en contra del Partit Socialista, va ser, o millor dit, vam recolzar la candidatura de José Anglés, de l'actual alcalde, va ser simplement pel desgavell que hi havia en el tema d'urbanisme. I ara, clar, les decisions sempre costen de prendre i més quan te dediques en esforç, sense ànim de lucre, evidentment, i el que passa que ens toca prendre aquesta decisió perquè nosaltres volem ser coherents en la nostra postura. Nosaltres en tot moment hem intentat que aquest acord o aquest pacte de governabilitat o d'estabilitat política no s'arribés a trencar. Hem buscat possibles solucions, hem ampliat el que seria el sòl urbanitzable residencial per una mena de conveni que hi havia per ahir i estàvem dispostos a que podia tirar endavant. Pensàvem també inclús en la possibilitat d'estudiar de nou el que seria el camp de golf, però únic i exclusivament el camp de golf, no el PAI adossat, i tal com marca la llei reguladora del golf aquí al País Valencià.